El grup de la CUP Igualada ja portàvem en el nostre programa electoral un seguit de propostes decidides en el camí cap a la sostenibilitat. Entenem que l'única forma de viure sosteniblement és fer la gestió mediambiental, fer-la una qüestió central, i com ja s'està fent a molts països que poden servir d'exemple. Veiem que les polítiques mediambientals serioses, si mirem una mica més enllà, generen llocs de treball, activen l'anomenada economia circular, milloren la qualitat de vida. Tot això es tradueix en una millora dràstica dels territoris que ho apliquen. Nosaltres votarem a favor de l'adhesió perquè nosaltres caminem en aquesta direcció. I cal dir que cada passa, cada acció és important per assolir els objectius marcats i per això valorem positivament que alguna de les propostes que la CUP portem a les comissions de treball s'executi positivament, com és el cas que avui ens explicava el senyor Pont, en referència a l'extracció mecànica de la canya invasora del riu, que vam portar la proposta de fer-la evitant l'ús dels glifosats i efectivament s'està fent amb èxit. El glifosat, el biocida, que molts països del món estan rebutjant i prohibint per als seus efectes nefasts sobre els ecosistemes. I aquí encara l'estem aplicant. Espero que es comprometin a deixar-ho d'abocar totalment. I ens trobem que els resultats de l'extracció mecànica no només és més efectiu en quant a resultats, sinó que també en quant a costos i, per tant, en despesa pública. Donem un sí, però és un sí crític, molt crític. A la declaració diu estimular la coordinació entre els actors involucrats en el desenvolupament dels objectius, administracions, àmbits privats, xarxes i ciutadania, per tal de crear sinergies que garanteixin la participació de tothom en el disseny sostenible de la nostra societat. Doncs nosaltres aquí critiquem la falta de visió de conjunt. Un exemple, el projecte del Parc Central de l'Avinguda Catalunya, el futur Parc Central. Ens preguntem, com és que ens gastem una quantitat ingent de diners, diner públic, que marxaran a una empresa que no és del municipi, en convertir i mantenir una zona urbana en un espai que imita la natura, quan a 400 metres tenim un bosc ben natural. O a 200 metres una riera malmesa dramàticament perquè pertany a un municipi veí que no té recursos per intervenir-hi. Si posem a la sostenibilitat i l'ecologisme a les fronteres del municipi no arribarem gaire lluny en aquest propòsit. Un altre cop es fa necessària la visió de conca. I és que, jo em pregunto, ens inventarem un bosc car, caríssim de mantenir mentre la riera d'Òdena està en un estat lamentable i està allà al costat? Ens preguntem com és que s'incorporen espais urbans a aquest parc central. A l'anella verda, espais de natura, li diuen vostès, i tindrà un olorètum, no? Les plantes oloroses, quan l'espai verdaderament natural que tenim a Igualada, que és el riu Anoia, està en les condicions en les que està. També té un bon olorètum, el riu Anoia, per cert. I té uns horts urbans que a mig metre de terra tenen quantitats ingents de residus que s'han tapat una miqueta amb una mica de terra. Si vol parlem de les emissions de CO2. Tenim una empresa de transport de residus que és propietària també de l'abocador on portem els residus d'Igualada. Els portem a Tivissa, a més de 140 quilòmetres d'aquí, constantment, cada dia, anar i tornar. CO2, emissions. I diuen que és més barat allà. Seria més barat aquí si recicléssim més a Igualada. I parlem de residus, si volen. Diu adequar les polítiques de desenvolupament als criteris de sostenibilitat en els seus 3 vessants, ambiental, social i econòmic, per tal de garantir prosperitat a les generacions actuals, a les futures, un entorn amb totes les possibilitats intactes. Bé, doncs resulta que tenim a Igualada un sistema de recollida de residus que està més que demostrat que té un topall que en cap ciutat supera, ronda més o menys el 35% de reciclatge, i nosaltres no arribarem mai als objectius proposats per la Unió Europea si continuem aquest camí. D'aquesta manera no arribarem. Els propers anys, a més, pujarà cada any el preu per tona que entra a l'abocador de forma exponencial i què farem? Pujaran la taxa d'escombraries. Nosaltres vam presentar una moció ja fa uns mesos i allà explicàvem com el marc normatiu actual ja permet canviar el contracte que Igualada té amb Fomento i passar a un altre model de recollida, definitivament. Nosaltres ja defensàvem el programa, el model porta a porta. Nosaltres i l'Agència Catalana de Residus i tota Europa i mig món. De fet, el porta a porta és un sistema que ens serveix de reflex per explicar el nostre model ambiental.
un model que minimitzi els costos i que allò que produeixi el territori es reinverteixi en el territori. Amb la separació obligatòria de les diferents fraccions hi ha un retorn de diners que serveix per pagar llocs de treball que es generen i que són necessaris per implementar el sistema porta a porta. A molts països fan de la reutilització un mercat d'objectes desitjats de qualitat, que alhora genera també llocs de treball, de restauració i reparació i obté beneficis d'objectes que d'altra forma serien residus i que a més comportarien un cost d'abocament. Doncs d'això es tracta, de deixar de gastar diners públics en sectors obsolets amb la producció deslocalitzada que no generen llocs de treball i posar-los al manteniment del medi, a nous llocs de treball, millorar la qualitat ambiental i, per tant, la qualitat de vida i que no es perdin recursos en sacs sense fondo. Seguiríem que tenim la ciutat pensada perquè els cotxes aparquin al centre o les emissions que això comporta. Amb la salut del riu Anoia, amb la pista de gel, com bé ha dit l'Enric, amb la manca d'un Consell Mediambiental, però em penso que ja ho tenim molt clar.